és que n'hi ha algunes de molt bones teves. Mira aquí, fent el borrico, clar. Fent l'idiota. Jo em vaig fer mestra sense saber gaire per què. Però jo el que no entenc és com veies que jo podia provar-ho tot. No ho entenc. És una feina que requereix molt d'esforç. Jo recordo molt que la meva mare venia molt aquí perquè els dos us veu encaparrar que no podia suspendre. No tenia un pèl de tot. Ara és trapella. Doncs imagina't. M'ha fet plorar. Ah, sí? Bueno, alguna cosa hem fet de bé. Soc l'Andreu Joanola i avui estic molt il·lusionat, però molt il·lusionat, perquè aniré a fer una cosa que és increïble, que és anar a veure la meva professora que em va marcar més, que la vaig tenir a l'ESO, a segon i a tercer d'ESO, que és la Marissa Dalmases. Ella diria que no sap que ens reunirem. Fortíssim. Mireu, mireu. En aquell moment eren els primers anys de filologia catalana, però jo ja sortia amb el que és ara el meu marit, que era de Salamanca, i dic, i què faig jo amb una llicenciatura de català si me n'he d'anar a viure a Salamanca, que no ho sabíem en aquells moments. Total, que vaig dir, doncs faig filologia castellana. Llavors he estat 34 anys, 35 anys de docència. Allà vaig fer primer d'ESO. Allà vaig tot igual. Allà feia primer d'ESO. Joder, que guapo, tio. Que guapo. És important que sigui una vocació. És una feina que requereix molt d'esforç, molta paciència, molta preparació. Clar, no és només la feina, les classes que fas a l'escola o que fas a l'institut. Necessites preparar molt a casa. És a dir, tot això són hores que dediques a casa. Poso el play. Hola, Marissa, què tal? Bueno, no sé si esperaves que fos jo o esperaves algun estudiant millor del que vaig ser jo, però quan em van proposar que triés o que pensés amb el professor o professora que m'havia marcat o ajudat més en la meva carrera, no vaig tenir cap dubte, ni un dubte de dir el teu nom. Vull dir, el primer nom que em va venir va ser el teu i l'únic que m'ha vingut és el teu, perquè ja ho saps que em vas ajudar moltíssim, perquè era un nen que no tenia gaire ganes ni d'estudiar, ni de fer classe i que interrompia tot el dia i que no portava les coses al dia i res, i que tu vas lluitar moltíssim perquè jo pogués tirar-ho endavant. Llavors, vist en perspectiva, segurament gràcies a la teva dedicació i gràcies a la voluntat de que jo no deixés o no repetís o no em quedés enrere, van fer que no ho deixés estar i que tirés sobre endavant. Així que moltíssimes gràcies per tot. Per mi va ser la millor professora que he tingut mai i així ho seguirà sent. I ja està, i espero que estiguis molt bé. Ja sé que estàs jubilada, així que estàs ara vivint els millors anys de la teva vida. Una abraçada. Molt bé. Què et sembla? Bueno, què vols que em sembli? M'he emocionat. T'esperaves que fos ell? No, bueno... No. Que bé, bon Déu. Ui, tal. Marissa! M'has fet plorar. Ah, sí? M'has fet Com plorar. estàs? Molt bé. Increïble tornar aquí, Has vist? Bueno, està igual, El millor de fer de mestre, jo penso que és el contacte amb els alumnes, si t'agrada realment el que estàs fent. A mi m'ha agradat molt i jo penso que enriqueix el contacte amb els nanos. Això són tots els alumnes que he tingut. Jolín, Marissa. Clar, I això t'ho vam fer nosaltres. això ho va fer- Aquesta lletra segur que no l'he fet jo. No, però molt hi neta. surt, hi I surto no, amb- per la mama Marissa. Mira aquí. Clar, però és que n'hi ha algunes de molt bones teves. Mira aquí, fent el borrico, clar. Fent l'idiota, com sempre. Aquí em vaig ficar d'ampollon. Clar, estic veient gent que no recordava que havia Jo vingut. en aquell moment vaig posar jo els noms a sota, se t'oblidarà.
Carolina... Joan Mora. Joan. Aquest era el meu... Era la Joan Mora era parella ideal. el Brito i Picatoste. Mira'l. Ah, mira aquí. Aquí. Mira. Érem aquests Està més dos. guapo, Érem aquests dos. Ells estan en una etapa de la seva vida que és molt important i que és una etapa molt difícil. I el fet d'estar al costat d'ells, no sé, també et fa créixer, saps? En aquest sentit, humanament. He dit 2 anys tutora? Sí, vaig ser tutora a segon C i a tercer C. El meu primer any de sobrequés vaig ser tutora vostra. Ah, sí? El meu primer any, sí. Quina mala sort. Que no. És que ara és trapella. Imagina't. I jo me'n recordo que tu parlaves molt amb la meva mare. Sí, venia la mama desesperada. Desesperada, venia. I deia, què hem de fer? I la cosa era, bueno, doncs el fiquem a davant de tot, perquè les dos us veu encaparrar, Home, que no podia que suspendre. no tenia un pèl de tonto. Que no tenia un pèl de tonto. No tenia un pèl de tonto. De vago sí. Ja ho ha demostrat. De vago sí, de vago tenia de llonsis. Tenia altres interessos. Almenys tu ens feies riure. A tots sí. O sigui, Sí. l'avantatge que teníem era aquest. La veritat és que quan tens molts alumnes a la classe es fa difícil poder arribar a tothom. Aquesta és una realitat que no podem negar. Però d'entrada sí que intentes que tothom tiri endavant. Hi havia professors que eren, podríem dir, com molt categòrics i dictatorials i has de fer això perquè ho dic jo, i després n'hi havia d'altres que passaven. I tu Estava al mig. estaves... No passaves mai. No passaves mai perquè els alumnes per tu eren pràcticament Sí. No, això és veritat. un tresor. Sí. Eren un tresor i per tu sé que suspendre algú era terrible. Sí, no. Bueno, Era terrible. Els alumnes te'ls estimes quan els tens. I a vegades, quan et fan enfadar molt, t'enfades amb tu mateix perquè dius, és que m'ha fet enfadar, però és que em sap greu, no? Però jo el que no entenc és com veies que jo podia aprovar-ho tot. No ho entenc. Perquè jo donava tots els inputs de que era un nen per repetir. És que a la teva manera ja anaves fent, o sigui, mínims. 5 i 6. Bueno. I quan hi havia un descuit, un 3. Sí, dèiem un nen de 6, però 6 perquè no feia res. Una cosa que després em vaig trobar, perquè després vam anar a fer la selectivitat i vam treure molt bones notes. Alumnes d'aquí... Mira, no vam perdre el temps del tot. No vau perdre el temps. La perspectiva que podem tenir com a societat, a vegades jo penso que és una perspectiva una mica injusta, que hi ha molts professors i molts mestres que treballen molt i que s'estimen molt els alumnes i que es mereixen el respecte, el nostre respecte. El complement directe, on t'anava? A favor, circumstancial de lloc, sí. Ha sigut una feina que no ha sigut feina, que m'ha agradat molt, molt. Jo he disfrutat molt, ho he passat molt bé preparant classes i parlant amb els alumnes i desitjant que els alumnes se sentissin còmodes a classe també i que aprenguessin. Aquí hi ha la sala de professors. La sala de columnes, tot això. Això era sala de Només hi havia columnes. cadires d'aquelles amb taula. Aquí hi havia l'escenari que jo vaig cantar als 25 anys. No podem entrar, que estan avaluant. Jo penso que quan els alumnes, antics alumnes, et saluden amb afecte, bueno, alguna cosa hem fet, Alguna cosa hem fet de bé. Has vist la sala? Ja he vist la sala que no havia vist mai. Bueno, No havies vist. això era en barracons.